pàrquing del refugi d'Eudater. Estem aquí amb una boira de l'hòstia. Hi ha una mica de discussió, però bueno, estem aquí, hem aparcat. Capitán Pescanova, tots estem aquí, la mar de bé, i ara ens disposem a anar cap al refugi. Anem a començar la nostra ascensió a Batiscafo Bastiments 2008. El grup ja està més o menys a punt i ahir feia molt mal dia, però avui s'ha despertat tot molt bé. He estat injustament acusat de parlar molt en els vídeos, així que seran ells avui els protagonistes i jo només seré el que filmi. Comencem la marxa. Aquí està una mica doncs tot el grup. Ens veiem. Xavi, ahir moltíssima boira, però avui sembla que està millor el dia. M'estàs parlant a mi? Sí. Un moment que tinc problemes amb el meu puto bastó. No, amb un verb concret i senzill. Comencem. Marta Gil comanda la marxa. Roger, ahir pluja, calamarsa... A los tribunales, le voy a mandar a los tribunales. David, creus que el grup va suficientment ben preparat? D'aquest grup es pot esperar el millor, sempre. Molt bé. Millor i pitjor, no? Doncs aquest és el paisatge una mica que ens espera. I aquesta és la primera muntanya, que no sé si és aquesta. Si vulguis agafar per aquí, la Marta. Roger, Déu-n'hi-do aquest tram, Com puja, com s'enlaira. Molt, però hem aconseguit superar-lo després d'un esforç intens. Marta, com puja aquest tros, Sí, Increïble. Alguna salutació per algú especial? No. Òscar, de moment ve el genoll. Xavi, què tal? Sempre amb un to amable i cordial. Un primer indicador. I allà darrere el pic de Bastiments, creiem. Tampoc no tenim massa idea. No ho indica. El grup passa per davant. Primera fita aconseguida. Tenim el pic de Bastiments aquí dalt. Què tal, nois? Passant molt bo, jo hauré d'anar el plou. Què tal, guys? Déu-n'hi-do? Déu-n'hi-do si puja, no? Un passeig. Fica una mica cap amunt, això. Semblava que no, però... Sí, a l'últim tram... A Riquitram. He sentit el David una miqueta, no? Una miqueta, però... Xavier! Bueno, està aquí al costat, per favor. Marta, Déu-n'hi-do, no? L'últim tram. Déu-n'hi-do. Com s'enfila. A costat. Tenim a Víctor, també. Víctor, què has de dir? Fixeu-vos en aquest paisatge del sistema panibètic català. Estrella, què tal? Super equipadeta, Mira, amb texanets i ella va equipadeta. Jordi, aquí, a tu? Algunes paraules? Això s'ha fet dur. Vidal, sempre carismàtic. Inútils com pocs. Havíem anunciat que havíem arribat al cim.
encara no ho havíem fet. Realment el cim és aquest. Aquest és el cim del Pic de Bastiments. Amb el seu piolet, un lloc per posar-se a recer. Marta, ara estem al cim, ara. Ara sí, per fi, eh? Es veu perícia a la muntanya. Un enemic sabat sobre nosaltres, aquesta boira tan densa que està pujant, i ens amenaça de deixar-ho córrer potser aquí, perquè la idea era pujar primer aquest pic d'aquí i després aquest altre pic d'aquí, que és el de l'infern. Bueno, pensem, perquè tampoc tenim massa idea. I em sembla que ho haurem de deixar aquí, perquè la boira ja està aquí, ja ha arribat. Amb un atac de sensatesa que ens honora, hem decidit que amb aquesta boira que ve, nosaltres ens en anem. Si ella ve, nosaltres marxem. Així que anirem fins a aquest petit collet i baixarem cap a l'esquerra, cap al refugi. David, avortem missió? Estàs d'acord? Molt bé. Estem a la boira. Guixom! L'expedició baixa aquesta tartera que se'ns està fent Déu-n'hi-do, perquè és una tartera antipàtica, molt antipàtica. Unes pedres molt grans, amb un isard. Hem vist un isard. Patim una mica pel ferrer perquè té les seves articulacions una miqueta dolgudes, però bueno, ja estem aquí. Marta, la tartera, difícil. Òscar, els genolls, què tal? En qualsevol moment es pot desencadenar una tragèdia amb el genoll de l'Òscar. Fins ara aguanta. Un segon, el genoll. Estum el genoll. Aquest genoll. Aquest. David, antipàtica aquesta tartera. Joder, tio. Gràcies per... Ivan, Xavi. Comentari intel·ligent. Què tal? Que em portin aquí el que va ficar aquesta tartera d'aquesta manera. Ah, t'has això? Sí, no? L'enginyer que va fer això, tio, s'hi va cagar. Caminem enmig de l'espessa boira. Ara sí que ens està embolcallant. Hem trobat el camí finalment, després d'uns dubtes i fins i tot alguna sortida de to. No el diré d'aquí. I ara ja estem caminant, sembla, per la recta via. Doncs jo crec que és cap allà, L'Ivan creu que és cap allà. Què passa? Estàs segur que hem pujat per aquí? Anem a recordo, Refugi de Ulldter, són 2:15, hem fet unes 4 hores i escaig, més o menys, així que d'aquí sortíem i aquí tornem. No hem pogut coronar tot el que haguéssim volgut per causes alienes a l'organització, la boira, que encara la veieu per aquí com ens està envoltant, però tornem satisfets, una altra muntanya que podrem explicar. Ara sí, no sé si hi haurà més connexions, però si no ens acomiadem fins al pròxim cim que farem, de ben segur. Us esperem. Adéu.